Atenció, Tarragona Ràdio! Tarragona Ràdio, us estimo, hem fet el cim! Sempre amunt, Catalunya, sempre amunt! Enhorabona, enhorabona de Tarragona, enhorabona! Molt bé, Òscar! Estic a dalt del cim del Broad Peak, fa molt de vent, ha sigut molt dur, no hem pogut comunicar abans. Ara buscarem un racer i explicarem com ha anat això. Perfecte, Òscar, molt bé, moltes felicitats. Una abraçada, Òscar. Molta sort, sempre amunt. Ara no, ara sempre baix. Ha sigut molt dur. Ara baixar prudentment. Després comunicarem. Ha estat tot molt dur. Des del Pakistan us desitgem el millor. L'Ali, el Tunj, el Yusuf i jo hem pujat. Fa tot just 10 minuts. Ara hem pogut comunicar. Fins ara, el tornarem a trucar. Òscar, a qui li dediques el cim? A qui li dediques el cim? Està clar que fa molt d'aire i que... Fa vent, eh? Més del que Busquen ens un lloc per pensàvem, arrastrar-se i... Les 9, I enhorabona. Renato Sagarmata, siamo lì, Què, nene? Què? Doncs vinga, Òscar, que havia que ha fet el cim del Broad Peak, ho confirmem ara mateix, ens acaba de confirmar des del cim d'aquests 8.047 metres i li posarem sintonia al matí ara mateix, perquè si no sortirem d'aquest programa. Companys, endavant. Gràcies per la tarda que em toca. Sí, ets culpable de que... Sí, senyor, sí, senyor. Hòstia, ja està. A 3:15. Ja està. Lluís, ara ja la Messi és norma i les talls de veu. Messi és norma i el tren de veus. I l'altre i tren de veus. Espera, no puc parlar jo ara. Espera. 8:41, Sí, estava emocionat l'Òscar també. Hombre, tio. És que... Bof, la lleuger que portava al damunt. Això, aquí no el tall. Ha anat tots agafant maduresa i l'espera aquell estric que era més jove, però la maduresa, la voluntat, tot el que l'Òscar ha portat a la muntanya, doncs això és admirable, no? Les seves capacitats d'adaptació, de recuperació, i amb els anys, perquè estem parlant de 32 anys, no? Doncs ha pogut mantenir un nivell altíssim, una vàlua impressionant en tots els àmbits, no? Óscar es un personaje muy inteligente, sabe mucho de esto, sabe cuándo se tiene que uno que dar la vuelta, que el tener la experiencia, el conocer bien la montaña y el saber hasta dónde llegan tus límites y el saber dosificar. Es porque es un tío muy especial, yo he compartido muchos momentos con él y es de esta gente que te hace sentirte a gusto siempre en la montaña y que nunca va de estrella, y realmente lo es. Pocos montañeros como él tienen su currículum y su manera de hacer montaña, entonces por supuesto que se lo merece. Es un tío que ha dado toda su vida a la montaña, que nos ha hecho sentir a los que hemos venido detrás de él muy bien en la montaña, nos ha transmitido lo que significa el compañerismo, la amistad por encima de todo. I l'Òscar és un home d'experiència que sap quan s'ha de dir no. Jo diria que la gent de vegades utilitza la paraula fracàs, jo diria que això és experiència, sabidoria i tenacitat. I l'Òscar de tot això no li falta. Hay dos sentidos. Uno es el séptimo, que dice, adelante, adelante, realiza tus cosas, ¿no? Tus sueños. El otro es despacio, despacio, posiblemente regresas, no realizar. Entre el sexto y el séptimo necesitas tú encontrar la tuya decisión. Es la suerte, es la tuya experiencia también concentrada
en el duo Cerebro. Estem a totes. Ara donaré tot el que pugui. Tot el món.